Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? No sé, senyora, París, no, som a Barcelona nosaltres, però esclar, se'ns pot escoltar arreu del món, perquè aquest programa s'escolta per la ràdio, però també per internet, a través de RAC1.org podeu escoltar, i no només això, sinó a qualsevol hora del dia, a través dels podcasts de RAC1 i de tots els programes d'aquesta emissora. Sí, bueno, sigue. No sé, és que estava intentant justificar que hagi aparegut aquí una sinfonia dient París, no? Dius, bueno, no sé quina gràcia té, per això intento... Que cal rancete. Una miqueta arreglar-ho. En fi, anem amb en Jair Domínguez i les coses que comenten avui a Foro Cotxes. Nois, el tema del dia... Perdoneu, se'm trenca la veu parlant de Foro Cotxes, ja ho sabeu. No, és normal, és normal. Perquè cada cop tu sents més teu, això. Sí, jo cada cop estic més integrat. Tot i que no formi part d'ells, Foro Cotxes és Espanya i Espanya és Foro Cotxes. L'altre dia el Jair en un dinar va dir, ei, no ens passem en Foro Cotxes, eh? Ja t'estàs com una miqueta... Sí, saps? Sí. No, ma, estan estic... captant, eh? No, ma, és que és no, normal. Alimenten aquest programa i una mica passen a formar part de les nostres vides, els foreros, sí, no? Sí, sí. Hi ha una part de la societat que no sap res de Foro Cotxes, són aquesta gent que em trobo amb trajo i corbata, que em feliciten pel carrer, no per la meva feina, eh? Feliciten no, no. Per Foro... Com a miseri de Foro Cotxes! Feliciten Foro Cotxes! Sí, sí, escolta, molt bé Foro Cotxes, tu no sé qui ets, però molt bé Foro Cotxes, eh? Tu ets aquell de la ràdio, va, sí, d'acord. Sí, sí, bé, felicitats. Doncs avui a Foro Cotxes hi havia un titular molt punyent que ha sortit a la premsa, però que ells ho fan tot més gros, que és... Un jabalí mata a un cazador en Ourense. Ha sigut una notícia, no sé si l'heu sentit, eh? No, que s'ha un porc senglar ha matat un senyor, igual que a Robert Baratheon, a Game of Thrones, que se'l carrega un senglar. Ah, sí? Això és un spoiler, això que has fet, o no? Però, Joaquim, això passa al primer capítol, ah, que penso. Sí. Me'n recordo. Que ni això vas veure. Sí, vaig veure la primera temporada, però se'm va oblidar tot. Crec... Ja no vaig seguir perquè dic, si no, no me'n recordo. Ja tranquil, ja la veuràs. Quan hagi acabat, és el moment de comprar-la en DVD, que només valdrà 270 euros, que vaig a l'FNAC l'altre dia i és el que valien les sèries, però bé, compreu-les, recordeu, s'han de comprar les sèries, res de piratejar. Doncs, bé, molta polèmica amb aquesta notícia. Bueno, molta polèmica, aviam, no sé on està la polèmica, però hi ha gent que se la grava per la mort d'aquest senyor i d'altres que no. I un comentari deia... Dep el hombre. Espero que encuentren a ese jabalí y lo lleven ante la justicia. T'imagines? Sí, home, sí, suposo que el Constitucional li dirà alguna cosa, també. Suposo... Jo l'únic problema que veig és posar-li manilles a un porc senglar. Perquè no pot caminar, clar, pobret. No, i les treu, clar, treu les putetes. Clar, és veritat, tenen no, aquella té, forma... No té canells, no? Tenen aquella forma de pota que es poden escapar d'unes sí, manilles ràpidament. Sí, senyor, i per això molta gent sense ànima ha arribat a fer penja-robes amb potetes de senglar. Ai, calla, són molt desagradable, sí, sí. Eh? És molt de casa d'apartament de lloguer de muntanya, eh? amb les peunyes fent, fent posició de xiquita a la calçada perquè pengis tu la jaqueta, eh? Sí, perdona, això ho he vist jo en una casa Tabertet, eh? Sí. No la teva, Quim. No. Una altra. Ja sé quina vols dir. Però és que aquella, això és el de menys. Recorda que té una cobra blanca dissecada sobre de la taula de billar. Que em va estranyar, no sabia que fos un animal endèmic de Tavertet, la cobra blanca, eh? És curiós. Vinga, un altre tema. Un senyor, un tema molt llarg, diu... Soy el único que piensa que Íñigo Errejón es increíblemente más inteligente que el resto y con 20 y pocos años... A la qual cosa el senyor de Foro Cotxes ha respost. Tiene 31, gilipollas. Mira, és el primer que ha vingut al cap. Aquell noi sembla molt jove, perquè encara no li ha sortit la barba i, sí. no té cap arruga. De fet, sí. De fet, li falta un render a aquella cara, no? Sí, falta definició, una miqueta, però té més de 30 anys, això sí. Sí, podria ser com el germà petit de David Trueba, no? Podrien ser família, sí. Sí, me'ls imagino els dos allà parlant de les seves coses, no? És que, de veritat, es deixa bigoti i es cantinfles, perquè no li surt més que dues ratlletes. Sí, pintat. Pintat, dos ratlletes. Poca cosa. Dos pèls. Compte que ens podria estar escoltant que Íñigo Errejón té parella catalana, eh? Què dius? Sí. Què dius, ara? I tant. Ostres. I tant. I no simpatitza amb la causa independentista? Home, cada cop una mica més, no? Sí, no? Ja s'està el tema del dret a decidir, això. Sembla que tenim bastant colla avall, aquest noi. Ens deixin decidir alguna cosa, no? Clar. Vinga, un altre tema interessant. Que segur que us ha passat, diu... Os cuesta tragar pastillas...
Que ja sabem que la cosa no acabarà bé. Ja ho sabeu, ai, no? Oi que ho sabeu, que no, no acabarà perquè, malament? No, estaria bé que tranquil·litzessin a la gent. Aquests que us poseu tan nerviosos que us han de posar tot injectat perquè us fa por a ennuegar-vos. Sí, que el coll em passa cosa. Sí. Mira, hi ha un tema. Si us costa una pastilla, sí, potser no us costa tant un supositori. I viceversa. Per la boca? No. Ah. Si no gusta mucho. Supositori per la boca, no ho facis mai, Joaquim. Però funciona igual o no? Això demana el Xavi. Sí, perquè és mucosa. Funciona exactament igual. El que passa que després tens alea eucaliptus tot el dia. Perquè... Esclar, no sabia que es feien perfumats. Perquè, clar, quan d'allò... No vull saber, de veritat, tranquil. Bueno, però és que, clar, són herbes medicinals les que et poses per allà dins. Un detallito. Un detallito. Això a la consulta ens ha passat molt. Això t'ho diu el metge quan et posa un supositori. Té un detallito. Mira, un detallito, o sigui, com quan et donen carmels en un banc, quan te'n donaven, sí. El metge, un detallito, té un supositori. Sí. Escolta, recomanem posar-lo a la nevera. Sí, al supositori. Sí, perquè així entra millor. Sí. Perquè està fred. En fred. Però llavors no es contrau tot amb el fred? No. Ha de contraure per entrar dins. Clar, això sí, poses el cul a la nevera, que es contrau, un supositori. No ho feu, eh? No, d'acord. El cul a temperatura ambient. Això sempre. Sempre. I llavors altres no hi ha cap problema. No. Escolta, hi ha gent que té problemes a fer cotxes per empassar pastilles. Sí, home, que això passa moltíssima gent. Escolta, que tu vols empassar un omeprazol, no és fàcil, eh? No, i un gelocatil. I un gelocatil, exacte. Jo els trenco per la meitat. Exacte, ja. Aquí està el tema. Això és el que deia l'usuari. Diu, a mi me cuesta, la verdad, tengo que partir-los por la mitad, etcètera, mucha agua, etcètera. Bueno, i un usuari li ha dit, i sisplau, amb això, després tireu una ràfaga i canviem de tema, perquè és terrorífic. Com si no haguessis dit res, com si no haguessis dit res. Com si, que només ho escoltin els fans d'aquesta sessió, ja està. Tu madre las parte para poder tragarlas, pero las pollas hasta la tráquea. La segona hora, amb Quim Morales. Què farien tants milions? Pagar-me per mi sol. Les prostitutes. De veritat, estem d'un fi en aquest programa que es pervera, Però si ho fas ràpid, Quim, això és com tot, si ho fas de pressa ningú s'entera. Doncs ja està, doncs no ha passat res. Què passa? Trobo que ho he fet molt bé, això, Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Yeah.